pastís als mariners. Acompanyem-ho. Per fer un pastís als mariners necessitem farina 250 grams, un iogurt normal i corrent, sucre 200 grams, oli 100 mil·ligrams i 4 ous. Ara ho tiraré tot aquí dins. I ara tirarem els 4 ous. I ara ho barrejarem tot. I també necessitem un molde per fer la forma del pastís. Jo la visió no va ser com ja faig abans. Un cop que ho tinguem, ho posem a 175 graus al forn i esperem 35 minuts fins que veiem que estigui daurat. I ara ens esperem. Un cop que està fet, tirem això opcional. I les dues banderetes dels matins. I ja està acabat. I ja tirarem el carlí i el isabelí. Però m'agrada més aquest carlí. I aquí teniu una de les fotos de com ha quedat el pastís. També és a prop.